Això el que farem serà anar a parlar del Peralada, un Peralada que ahir s'imposava per 2-0 davant de l'Igualada. Per parlar de l'encontre tenim a l'altre costat del fil telefònic el seu tècnic, l'Albert Carbó. Albert, bon vespre. Hola, bon vespre, Dani. Bé, ahir un partit en què la primera part va ser bastant igualada, vau anar de més a menys i a la segona meitat 2 gols i una victòria importantíssima, no? Sí, així és. Tal com dius, doncs, vam començar el partit molt bé, ja al minut 1 tenim la primera ocasió, i bé, després, bueno, certes imprecisions, no acabem d'estar còmodes sobre el terreny de joc, amb el nostre futbol, sobretot amb el domini de la pilota, i bé, arribem al descans amb el 0-0, i a partir de llavors, de la segona part, sabíem que havíem de demostrar el nivell que veníem mostrant a casa en els últims partits, i així vam intentar-ho fer, i bé, l'encert va estar al nostre favor, i vam poder quedar-nos els 3 punts aquí a casa. 3 punts que, si més no, donen molta més tranquil·litat de la que ja teníeu, no? 29 punts, 5 de diferència del primer equip que baixaria en aquests moments, per tant, doncs, un bon coixí, no? Sí, nosaltres, bueno, des del moment en què ens toca viure la fase de permanència, doncs ja ens posem a treballar per intentar salvar l'equip el més aviat possible. Volem sumar de 3 en 3 en tots els partits, sigui com a local, sigui com a visitant, i que no ens entri les últimes jornades amb les opcions de poder baixar de categoria. Estem treballant més que mai per intentar sumar de 3 en 3 i bé, si ens podem salvar la jornada 6, no volem fer la jornada 10. La victòria d'ahir encara fa més bo el punt aconseguit el passat diumenge al Camp de la Muntanyesa, no? Sí, el partit de la Muntanyesa, la veritat que considero que vam fer molt bon partit. Vam tenir diverses ocasions. A la primera part podíem haver marxat amb 0-3 a favor, però bé, la segona part se'ns va posar en contra i a partir d'aquí doncs, l'equip va tenir molt bona reacció i vam aconseguir els últims 5 minuts doncs, esgarrapar un punt, que la veritat que és un camp molt difícil i on l'afició i els jugadors bueno, apreten moltíssim. I bueno, sabíem que aquest cap de setmana com a locals havíem de guanyar com fos per fer valuós doncs, el punt que vam aconseguir la setmana passada. I això que no para, la setmana que ve un partit, un dels desplaçaments més llargs, com és el Camp del Valls, com preveus en contra? Doncs mira, ara des d'avui ens posarem a mirar el Valls. Ha sigut un rival bueno, que està a l'altre grup i no el tenim controlat. Però bé, ahir vam acabar amb l'Igualada i des d'avui ens posem a treballar amb el Valls. Està clar que com tots els partits de la categoria serà complicat, però bé, nosaltres amb les nostres armes intentarem anar a Valls per intentar sumar 3 i fer encara més coixí. Ja per acabar, ahir va debutar un noi del filial, l'Aleix Cavall. Com vas veure'l? Com el vas veure sobre el camp? Bé, l'Aleix és un jugador doncs, que s'ha format aquí a la base del club i és un nano que porta treballant l'any, bueno, ha estat en dinàmica primer equip des del primer dia de pretemporada i el nano està creixent, està treballant i bé, es mereixia l'oportunitat i tant de bo que en tingui moltes més. Doncs Albert Carbó, míster de Peralada, moltes gràcies per atendre'ns, molta sort i esperem que pugueu tornar de Valls també amb una bona victòria. Perfecte, moltes gràcies, Dani.